Secomsa és una empresa pública 100%, que es va constituir l'any 1996 a partir de la llei de residus que establia l'obligatorietat de la recollida de residus per part dels municipis. A partir d'aquesta llei és quan es va constituir l'empresa per delegació dels municipis perquè fos Secomsa qui portés endavant aquesta tasca de recollida i selecció dels residus en origen. La recollida la fem pràcticament als 27 municipis dels 28 que té el Baix Camp. I, a més, també fem recollida amb algun altre municipi d'alguna comarca colindant, com per exemple l'Alt Camp, que fem recollida a Alcover. A la part, diguéssim, de tractament tenim dues àrees. La primera, que és el tractament del que és la matèria orgànica. La matèria orgànica, el que fem és donar-li un tractament que el residu final és bàsicament per jardineria i agricultura, surt com un adob. I a la segona part, la part mecànico-biològica. Es tracta la resta. La pròpia planta el que fa és un triatge, separa el material que podria ser valoritzable, plàstics, papers, cartrons, vidres, etc., i deix el que és bàsicament la resta. Aquesta es tracta a través d'uns digestors i en aquests digestors el que fem és generar gas. I aquest gas el que fem és reutilitzar-lo, cremar-lo i finalment fem producció d'electricitat. I aquesta electricitat s'aboca a la xarxa i per tant representa un ingrés més a l'activitat, diguéssim, de Secomsa. Secomsa avui ocupa més de 240 persones i la seva capacitat de tractament és de 35.000 tonelades pel que fa a matèria orgànica i a la matèria resta ne tractem 84.000 tonelades. També fem la gestió del que és la deixalleria comarcal. La deixalleria comarcal és la recollida poble a poble del que serien electrodomèstics, mobles, per donar-los, diguéssim, el tractament adequat. Des de Secomsa també iniciem campanyes de sensibilització i també assessorem ajuntaments per tal que es faci la recollida i el tractament d'una manera el més adequada possible. 25 anys després, el Consell Comarcal del Baix Camp ha fet i continua fent molt bona feina al servei dels ajuntaments en matèria mediambiental. Treballem per i amb els municipis pel benestar de la ciutadania del Baix Camp i per impulsar l'economia circular. Fem tot el que podem perquè la recollida selectiva sigui el màxim eficient possible, però sí que és important i és vital que cada un des de casa seva faci el reciclatge com toca.